Anem camí de la una del migdia, seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment d'obrir la nostra tertúlia de savis i de sàvies, avui en companyia de l'Hortènsia Miñana. Molt bon dia, Hortènsia. Bon dia, guapa. I del Pasqual Padilla. Bon dia, Pasqual. Molt bon dia. La Carme Sáez avui ens ha fet el salt, no? No es trobava bé i no, avui no es pot acompanyar, o sigui que esperem que es recuperi aviat. I tant. I que estigui amb nosaltres. Re urgent, eh? No. No, perquè aquesta tarda ha d'actuar i m'ha dit que segurament que sí. Que ja has confirmat, no?, la presència de l'artista. Sí, sí, diu que sí, sí. Molt bé. Ui, espera. Irorirori. A veure, avui volem parlar d'aquesta setmana de la gent gran, que es fa des de fa quants anyets, 32 anys. 32 anys fins a la celebrança de la setmana de la gent gran. Que va començar sent una setmana i ara s'ha convertit, doncs, com tantes altres activitats que es fan a la nostra ciutat. Ara són tres setmanes. Una quinzena, no?, com a mínim. Home, no tampoc tant. Comencem avui, perquè sí, es va adelantar el diumenge passat, però bueno, durant del dia 2 fins ara no s'ha fet res, vull dir que pràcticament començarem avui. Però allò ja era de... Sí, bueno, però... Era un sol dia, no era tota una setmana. Ja, ja vull ho dir sé. Que, ja de ho fet, sé. Comença pràcticament, va ser el dia 2, però comença, entenc de començar ahir, es va començar el 2, però pràcticament es comença avui fins al dimarts que ve, ja està. Dimecres, de fet, perquè dimecres es farà l'activitat. Sí, perquè s'ha posat una cosa afegit. Molt bé. Doncs no sé si vosaltres hi participeu de forma activa a la setmana de la gent gran, de les activitats. Si a mesura que us heu anat fent més grans heu deixat pas altres generacions o encara us manteniu actius? Vale. Hortènsia, vale. En el teu jo, cas. Jo abans participava moltíssim, perquè com que era de la Junta, i ha sigut tants anys, la veritat és que m'encantava aquesta setmana. Acabàvem rebentats, però m'agradava. I d'allòs. I ara pues, participo amb el que puc en anar a veure els companys. No és que participi directament, però vaig a veure'ls i també m'agrada estar allà i conversar amb ells. Molt bé, està molt bé. N'hi ha que encara surten, però jo, degut a les circumstàncies, pues, segons quines coses no podia fer. Ah, però ets copartícep, no?, com a públic. Sí, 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 tant. Fantàstic. Sí, sí, sí. Molt bé, però... Pasqual, en el teu cas... Sobre la participació que es vens a veure, i participes també, vull dir, és una manera de participar. No me'n perdo una. Sí. Jo, a veure, participo potser més ara que no pas al començament de que estava el casal de la gent gran. Bueno, participo en... I a més, a organitzar-ho en la Coral Roses, a Veneres... I després tenim el musical del diumenge que ve. Déu-n'hi-do, la participació. I a més també hi ha la participació perquè dissabte fem un ball, en música en viu, també ja dedicat a la Setmana de la Gent Gran. Quin és l'objectiu de la Setmana de la Gent Gran? Donar a conèixer les activitats que es fan al casal, donar a conèixer que la gent gran, encara que tingui edat... Vaja, edat tenim tots, però cadascú té la seva. És com una mena de final de curs. I aleshores a tots ens agrada que ens veiem les coses que ens veiem les coses que fem durant tot l'any. I d'una manera o altra, doncs mira, hi ha moltes activitats i moltes coses que hi ha bastantes coses que es fan al Palau, als jardins del Palau Falguera. Ho faig que ara no plogui, perquè si no podrem fer res. Però que són maques, també, al Palau Falguera, fer el gimnàs, el tai chi, el ioga, vull dir, totes aquestes coses es feien en la Setmana de la Gent Gran i es feia pues, perquè tothom ho veiés. És a dir, seria com una mostra, no?, de tota l'activitat que es fa. Sí, i després també, pues, puntes de guix. Les labors i tot això ho feien al casal. Sí, és una manera de l'acabament del curs d'ensenyar a la gent doncs, tot el que hem passat durant aquest curs, com si fos un col·legi. I això de que ho traslladem a la ciutat de Sant Feliu, diguéssim, a les places o al Palau Falguera, això està molt bé per ensenyar a la ciutadania que no estem dintre el casal, que també estem a fora. Vull dir, és una manera d'enfocar-s'ho cap a la
perquè la gent, perquè molta gent ja no, potser no vindrien al casal ni se n'enteren. Doncs, esclar, si veu unes senyores que estan fent cuixes de coixí, estan pintant, és una manera de traspassar el que fem al casal en els altres llocs. No, i que, a més, suposo que hi ha gent que té reticències, no? Que té l'edat com per anar al casal, sí, però que no se sent prou gran. Pensa, no, això és per gent més gran que jo, encara que tingui l'edat per participar-hi. Això... Però és una manera, no? Si ve, si és una manera, no?, de visualitzar-ho. Sí, això feia 20 anys, que és quan nosaltres vam entrar, que fa 20 anys, que molts companys nostres ja ens deien que no volien venir perquè era gent gran i així. Nosaltres els dèiem que no cal, que nosaltres no ens considerem tan grans. I vam entrar una colla. Però bueno, encara hi ha aquesta cosa que es pensa que són avis, que anem amb bastons. Clar que en portem, però vull dir... No, o no. O no, però vull dir que tenim energia i tenim ganes de fotre coses. I vull dir fer que... coses, a veure... Mm, i tant que sí, són grans, però bueno, tenim ganes d'organitzar i de fer moltíssimes coses. Quan es va obrir el casal, nosaltres teníem 60 anys. Clar, ara en tenim 82, 83, 84. Clar, llavors, què passa? Que, clar, donem pas amb uns altres, clar, i que ho fan bé i ja està. Però que ens han xupat molts anys, allà. Aquí jo el que... I han fet moltes coses, sí. I ara també fan coses. Sí, però potser abans encara se'n feia més, però bueno, perquè es feia també balls de saló, perquè hi havia una activitat que ensenyaven balls de saló, però entre que no es troben professors i tenen de pagar, potser la gent no està gaire conforme i s'ha sorprès, però era molt bonic. Ara, en el seu lloc, hi ha els balls de línia, però, esclar, és completament diferent, perquè els balls de línia, esclar, aquí pot anar-hi tothom, vull dir que sense parella. És més bonic el ball de saló, però, bueno, tot sigui perquè la gent s'ho passi bé. Els balls de saló lluïen, Lluïa molt bé, perquè era una tarda només per ball de saló. I es lluïa perquè els professors, doncs, ensenyaven molt bé i la gent que participava... Els professors cobraven. Sí, bueno, però també es paga a Baneres, paga la coral i la gent també hi va. Però a mi jo crec que la pega és que potser no troben un professor que ensenyin els balls. Vols dir que el busquen? Ai, no ho sé, noi. Perquè jo em sembla que era una activitat pasqual que a mi m'agradava molt. Perquè veies ballar en ball de saló, bueno, és el que, o le chapeau, eh? És el que estic dient jo, que jo és el que trobo a faltar, perquè era una tarda molt maca, perquè només era de ball de saló, feien diversos, i llavors el professor, amb alguna companya d'ell, pues feien una exhibició molt guapíssima. És el que jo trobo a faltar. No sé, ja averiguaré a veure per què no fan balls de saló. Que a veure, hi ha unes balls de línia que està molt bé, la gent disfruta, però bueno... No és igual. Igual. És diferent. És diferent. Perquè déu-n'hi-do la quantitat d'activitats que es donaran a conèixer durant la setmana de la gent gran, activitats que es fan en el dia a dia del casal, no? Mostra de tallers manuals, pintura i dibuix, puntes de coixí, brodats de la gartera... després també sardanes, un taller de jocs de memòria, el que comentàveu dels balls en línia, tertúlies literàries que es faran aquí, a Ràdio Sant Feliu. Demà, no? Es fan? No, el dijous. El dijous, sí, sí. Tai Chi a l'aire lliure, vaja, un munt d'activitats. Sí. Destaquen les musicals, sobretot, no? El diumenge passat, aquest diumenge, vaja, el dia 2, aquest passat no l'altre. Es tenia de fer el dia 9, que era per començar, però esclar, quan hi havia eleccions, es va passar, diguéssim. Sí, una setmana abans, el dia 2. Es va fer el musical Venim a passar-ho bé, però diumenge vinent, és a dir, aquest diumenge, hi haurà el musical d'Amalgama, posem 20 espelmes al pastís, i dimarts el musical Nos gusta cantar i bailar. Vull dir que la música tindrà moltíssima presència en aquesta setmana de la gent gran. I veus gent gran que ho disfruta, també. Es pensen que anar al casal de la gent gran és el que dèiem abans. Que la gent ja és perquè no val per res. No. Perquè, escolta, anar al casal de la gent gran pots col·laborar amb moltíssimes coses. I te ho pots passar a pipa. Jo m'ho passo pipa, vaja, en el que puc fer. I el que diem d'energia sí que en tenim, perquè vull dir que entre la pandèmia que no vam poder fer l'acampar-se, aquest any passat vam dir res, l'hem de fer.
I l'hem de fer, ens vam portar el segon premi, vull dir que, i no és perquè dient, és la gent gran els hi donem com, perquè han sortit, no, perquè ja sé que la disfressa està molt bé i portaven marxa també pel carrer. Vull dir, tant, sempre n'han portat, per això mateix. De marxa, per això parlem del de Carnestoltes. Sí, sí, sí. Compars, ja ho sap, i tot fet al casal, eh? Sí, sí, sí. Tot peça per peça fet al casal, eh? Vull dir que... I escolteu, dins d'aquesta setmana de la gent gran, tres, podríem dir, celebracions grans. La Revetlla, la celebració de les noces d'or a la plaça de la Vila i després aquesta nova activitat, el reconeixement a les persones que han celebrat els 80 anys al llarg del 2023, que es farà aquí ja no el, darrer, el darrer dia, el 19. Aquí ja no entro jo. Bueno, perquè... Però està molt bé. Jo vaig felicitar la idea aquesta de fer els 80 anys perquè és una manera d'estimular també la gent que estem allà. Vull dir que jo no hi entro encara, però bueno, potser l'any que ve, si sóc viu, hi entraré. Però és una cosa molt maca. I llavors, el de les noces d'or també m'agrada molt perquè es va començar el casal, em sembla que va ser el 2018, sembla que era el 2018, que tenia de venir un grup de fora per fer el musical perquè sempre per les festes de primavera fèiem un musical, però sempre venia un conjunt de fora a actuar. I en aquesta ocasió no va poder venir. I llavors deien, què farem, què farem? I van dir, bueno, per què no es fa un ball normal, però dedicat a les persones que han fet 50 anys aquest any i els que han fet anteriorment. I a partir d'aquí es va anar fent. Però aquest any a mi m'agrada molt perquè, a més que no es farà el casal, però aquesta gent que farà 50 anys de casats aniran a la sala de plens de l'Ajuntament, l'alcaldessa els rebrà, molt bé, i faran un dinar, em sembla que és a l'aire, que molt bé, és molt bonic que es traslladi ja aquests 50 anys a dintre de la sala de plens de l'Ajuntament. Llàstima que quan es vaig fer jo, no es feia. Bueno, el primer any també va ser molt bonic perquè hi va haver molta gent, però va ser improvisat, però va sortir bé. I està molt bé perquè una idea que es va tenir en aquell any ja s'ha anat transformant. I és el que et dic, que hi ha gent gran, però té ganes d'organitzar i de fer coses i tenim i agafem els nostres fruits. Les persones centenàries també sabeu que tenen una distinció, un reconeixement. Sí, sempre ha sigut, sempre. No, us ho recordava perquè de la mateixa manera que les persones centenàries tenen aquest detall, no? Ara seran els de 80 anys els que... Clar, jo trobo falta què passa amb els de 90, per exemple, no? Bueno, potser no el temps... Per què no? O els de 70. Per què no? Vull dir, però bueno, es comença per aquí. No? Els 80, per què els 80? Quan es va començar a fer lo dels 100 anys, anàvem dos representants de la Junta del Casal. Dos. Anaven l'alcaldessa o l'alcalde, l'alcalde corresponent, i un altre. Anaven quatre. I els hi portaven un pastís i un ram de flors. Veiessis aquests avis, com es feien fotos i com ens ho agraïen a tots i que anessin aquell dia i que estiguessin esperant la sorpresa i tot això. És que, a veure, no, és una dita, però és que no es fan 100 anys cada dia, vull dir. No. I a vegades també anàvem a les residències, perquè també d'allò, però també era un dia especial per la persona i per tots els que estaven allà convidats. Sí, clar, sí, no, i segur que ho segueix sent per moltes persones que... Sí. Que passen dels 100 anys. Ara em surten les coses. Sempre per la setmana de la gent gran es fan un obsequi. Ah, sí? Això també és aquest barret. Aquest any, a tots els que participem en activitats, ens regalen un sombrero. A veure com queda això. Molt bé, Pasqual. Molt bé, mira. I és pel sol, per exemple, per la setmana... Te l'has d'aixafar. Bueno, ja m'aixafaré, deixa. Què t'anava a dir? No, deixa estar, no? Tira-te-les darrere. Ah, darrere, és igual. Així, si no el veus. Però no m'enfoca, és igual. Què t'anava a dir? Això també està fet perquè, com que fem la Revetlla el dijous, doncs per posar-lo, però no sé, el millor plourà i no podrem fer-ho. O vigila, que això crema, no? De moment, no sé si crema o què. La Revetlla, què? Això no ho llencis a la foguera, eh? Home, no ho llencis allà. Allà no en fem de fogueres.
Allà mengem coca i parlem. I, sí. Bueno, i sembla que també aquest any serà un reconeixement als voluntaris, perquè feia uns anys que no es feia. Uh-huh. Jo crec que, em sembla, que aquest any serà la revetlla, però també una mica de reconeixement a tots els voluntaris que estan al casal. Uh-huh. Que són uns quants, oi? Sí, sí, cada vegada són més, perquè hi ha molta gent, sí, voluntària. Clar, dèiem que falten professors de ball i de més, però hi ha moltes persones que a títol voluntari... Sí, bueno, hi ha donen... els professors que estan... És el que busquen, estan... és el que busquen voluntaris. Que, hi ha que els professors de corals i així no són voluntaris, ja sí, és d'una altra manera. És de la gent que estem allà i no... que organitzem tant coses i no... No, però vull dir que hi ha gent que fa tallers d'anglès, que fa tallers de... No, bueno, no, els que fan tallers de... El taller d'anglès, sí. També són voluntaris. És una voluntària, sí. Per això ho dic. És una conserge. La conserge que tenim... Ah, sí, clar. La conserge que tenim, de moment em fa les classes d'anglès, sigui molt bé. Sí, sí. Voluntaris i d'allò, doncs, bé, que tinguin un reconeixement a nosaltres, també ens ho van fer. Un reconeixement. El primer. Mhm. Després ja, bueno, com que va venir la pandèmia i tot el rotllo... Ah, ja, i la pandèmia. Això ens va partir a tots. Sí. Però bueno, ja està passada, que no vingui cap més i que no vingui res més. Sí, perquè ja tenim prou. Com tenia la pandèmia, es pensaven que la cosa es havia acabat i no. Sí. A partir del 2021 es van posar les piles i altra vegada... I a més, la pandèmia feien classes online, vull dir que sí. Tant Havaneres com la coral, com el meu grup d'Amalgama, ens veiem cada setmana, ens parlàvem per tenir contacte i parlar del que faríem com poguéssim engegar altra vegada les activitats. Molt bé. És el mateix, no? Doncs, escolta, recordem que aquesta 32a Setmana de la Gent Gran s'està celebrant amb moltíssims actes. És una manera de veure, no?, tot allò que es cou dins del casal, que s'allargarà fins al proper dimecres, dia 19, amb aquesta novetat que dèiem, no? Aquest reconeixement a les persones que han celebrat els 80 anys al llarg d'aquest 2023 passat. Així que animem, no?, la gent que ens estigui escoltant, sigui gent gran o no, a acostar-se, no?, a qualsevol d'aquestes activitats, perquè sí, segur que trobarà jo crec que sí, que molta energia. Perquè si van sardanes a la plaça de la Vila, s'ajuntarà gent que no estan. Clar. Els balls de línia també estan, els Lluís Companys també hi aniran igualment. No, i l'ideal és que pugui haver-hi també activitats que siguin intergeneracionals, no? Que... És el que jo sempre he buscat. Sí. Per això hi ha els pastorets que venen gent jove també que ens ajuden. Vull dir que... Doncs a veure si això es pot produir, no?, amb altres activitats del casal. Esperem que, per lo menos aquesta setmana, s'aguanti una mica. I després ja pot ploure, però ara, per favor. Ara estava pensant jo, escolta, tenim un casal de la gent gran? Tenim un casal de joves? Aquí no podria... Jo ho deixo aquí. A veure si algú recull la idea. Sí, no... No, però... Bueno, que vols dir que el casal de joves... Vull dir que estaria bé, no?, sí, que hi hagués alguna... Sí. Com a mínim, alguna activitat, no?, que unís els joves amb la gent gran. De moment, està treballant per fer karaoke a la gent gran al casal de joves. Per fer què? Un curs, fer un karaoke. Karaoke al casal de joves. La gent gran anar allà. Però em sembla que això està pesat pel proper curs. Està molt bé. No, però en tot cas, això, que hi hagi... Que bé, perquè... Activitats compartides. No, si també anirem, eh? No que els joves vagin al casal de la gent gran, no, de visita, o que el casal de la gent gran facin alguna cosa allà, sinó que el que facin, ho facin de forma compartida, no? No, això seria... És una idea molt bona, que jo sempre l'he perseguit, i potser sí que serà igual que el centre parroquial. Fer alguna actuació dintre del centre parroquial, que van dir que sí. A veure si algú ens fa cas. Sí. A veure, nosaltres ja, nosaltres ho deixem anar, no? Després direm que això ho vam dir nosaltres. Jo crec que això s'està coent, però bueno, ja no dic res més. Ja no digues res més. No. Doncs Hortènsia Miñana, Pasqual Padilla, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat un cop més. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé. I tant. Moltes gràcies. I gràcies. A gaudir d'aquesta setmana de la gent gran. A tope, a tope. Vinga, que vagi bé. Gràcies.